amics, avui estrenem una secció que segurament no tindrà continuació. Es diu Classes Tècniques. Avui, primera classe, la reverberació. La què? Reverberació. Molt bé. Altrament dit, reverb. Exacte. Un exemple d'un lloc sense reverb. Estem en una sala que és molt, molt mate i farem una tornada dels amics i podreu sentir una mica com sona. Sembla també que estiguem fent Blair Witch Project. Un zombi! Nois, cantem una miqueta? Va sentir aquesta reverb. Esteu tan guapos amb aquesta... Exemple, flash. Ferran, fes un so. Fes un so. Ojo. Ah, no ressona. Perfecte. Un altre. No ressona. Ara anirem a un espai. No ressona. Anem a un espai. Calla, cantem. Però cantem, no? Perquè Va, cantem. Sí, provem-ho. S'acaba evaporant un 100% les meves ex i tu teniu tant en comú. Va, anem a l'altre, corre! I ara diu, per què van inventar la reverb i per què es posa reverb a les cançons, no? Per què? Al tanto, l'escala de la reverb. L'escala de Milà. Escolteu la porta. I ara? S'acaba evaporant un 100% les meves